Com va la botifarra, Pep? Hòstia, això va de conya, Ara quan porti l'allioli atacarem, Aviam, 1, 2, 3, 4, 5... Podríem portar més, encara. Sí, li fa la competència amb el Charlie India X-Ray. Sí, Amb el podríem portar Quico. més, Salutacions, companys. Soc el Pep, EA3, Hotel Unió Òscar, i us faig aquest vídeo del Rattel en col·laboració amb l'EA3 Hotel Serra Lima pel seu canal de troneres. Bé, m'acaba d'arribar ara mateix, encara que ja havia estat treballant, havia descarregat prèviament abans de comprar el CPS de programació i havia començat a fer una miqueta de codeplug. Com veieu, encara té el plàstic i tot aquí. El que us puc explicar? 1000 canals de memòria, per tant ja estic en avantatge amb el Quancheng, que només en té 200. 1000 canals de memòria, càrrega USB-C directa o bé per la cassoleta, que ja ve a la cassola també per si el voleu carregar. Totes aquestes tecles d'aquí se li poden assignar funcions, a totes. I les del lateral també podeu assignar funcions. A més, les del lateral, la que està per sota del PTT, que és aquesta d'aquí, la podeu assignar com a segon PTT, ja que, com veieu, té doble VFO. Bueno, l'he estat provant una miqueta i per veure com anava. Té també monitor d'espectre, veieu? I aquí li dius quina banda vols. Veieu? Aquí li has de dir quina banda vols tindre en el monitor. Bueno, està bastant bé. Hola, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, hola, fent proves. Aquí he entrat, això seria el link. I ara farem la prova aquí a la banda. No sé quin canal tenia aquí. Aviam, ara aquí sortim. Això seria per 27, val? Però aquí rebrà més bé, ara veureu. Bueno, això és el que us puc dir. En mides, perquè veieu, no és molt més gran que un Quancheng, no és gaire més gran. I de dobles, inclús aquest és algo més primet. Bé, dit això, aquí tenim el selector de volum, i aquí, i engegar i parar també, i aquí tenim per connectar una antena per les bandes d'AM i HF i això, no? Ara ho veureu. Bueno, aquí teniu, veieu, podeu connectar l'antena aquesta. Podríem treure, si volem, podem treure llavors aquesta, o podem deixar-les totes dues. 1, 2, 3, proves. 1, 2, 3, proves. Ara estic transmetent amb la Jopix, el canal 17. Bueno, ja veieu, el Rattel, i el CPS de programació ara us ensenyo. Aquest seria el CPS de programació, veieu, va de 18 a 1000 i és bastant fàcil de configurar. Vull dir que... Doncs res més. Anirem fent proves i aviam com funciona això. D'acord? Doncs vinga, salutacions, troneres.